vingut aquí aquest cap de setmana a donar suport a les nits de Ramadà. Crec que és molt important que una ciutat com Barcelona, que vol ser oberta, acollidora a tota la gent d'altres cultures i a la cultura islàmica que ve aquí, que nosaltres donem a conèixer aquesta realitat de Ramadà en els nostres ciutadans, no? I que siguem capaços, a més, de donar un missatge clar de projecte comú i de que necessitem que aquesta gent que viu aquí estimi aquesta terra i es sentin autènticament catalans. Sempre dic que hi ha uns versos del Martí Pol que són especialment bonics, que diuen: dona'm el cor per compartir projectes i esperances, d'aconseguir que aquesta gent comparteixi amb nosaltres projectes i esperances, estimin aquest país i vegin que nosaltres respectem la seva terra.